Estaves tu aquí. Hola. Estem començant el live de Santa Jordina, esperant que es connecti la Carlota. Hola a totes. Hola Lídia, hola Helena. A veure si es connecta la Carlota. I comencem. Sentiu bé? Hola Maria. Vale, un segon. Se sent bé? Guai, genial, merci. Hola Sònia. Com aneu? Se sent bé, genial. La Carlota no li surto. A veure si la puc convidar jo un segon. Ara sí. Vale, hola Carlota. Hola, guapa. Ara sí Hola. no em sorties com fent live, no sé per què. Ja, pues sí, ara ja hi ha diversa gent connectada. Llavors, Hola, mentre es va gent. connectant la gent, perquè som superpuntuals, us anem explicant. Vale, benvingudes. Hola. Vale, benvingudes al Santa Jordina confinada. Així, mentre esperem que es vagi connectant la gent, us expliquem una mica la idea. Nosaltres ens venia de gust com compartir un espai amb vosaltres d'aquesta Santa Jordina així una mica rara que estem vivint aquest any. I llavors volíem aprofitar com aquest dia, que és el dia com de la literatura, per poder una mica també donar espai a un tipus de literatura eròtica en clau feminista que com costa una mica veure, no? I tenir referents, i per tant com ens semblava interessant poder donar-li un espai aquest dia, des d'aquí. I després també, molt important, com poder llegir els relats finalistes i el guanyador de Santa Jordina 2020 del concurs que hem fet de relats eròtics. Vale? Llavors, primer, us volíem dir que és la primera vegada que fem una cosa d'aquestes, vale? Llavors estem entre nerviosos i que no sabem molt bé com funciona. Llavors, o sigui, que tampoc no tenim el vostre feedback i se'ns fa una mica raro, llavors si voleu anar fent comentaris, nosaltres encantades, vale? Si us sentiu bé, si està tot guai, sí? Vale? I és molt raro això. Vale. Llavors, si tenim algun problema tècnic o així, també demanem disculpes d'antemano, vale? Llavors demanem ajuda, si de cas, que segur que en sabeu més que nosaltres. Vale. Hola Jordina. Llavors... Hola Eva. Vale, llavors, no sé si sent bé, perfecte, gràcies. Llavors, no sé si teniu el vermutet preparat o el que us hagueu preparat, nosaltres aquí estem amb el vermut, us dèiem que us podria ser un vermut, una birra, una aigua, un suc, el que us vingui de gust prendre, perquè també la idea és fer com un live una mica relaxat, vale? Llavors també que si podeu estar en un espai còmode de la casa, seria genial, i res, llavors que les que no tingueu el vermutete o no estigueu en un espai còmode, que aneu cap allà. Vale. Llavors, després, seguint, us volíem agrair moltíssim la participació que hem tingut aquest any en el concurs. O sigui, hem rebut uns 40 relats eròtics, o sigui, molt heavy, crec que és el doble o més del que vam rebre l'any passat, i per tant això se'ns ha fet superdifícil poder triar els dos finalistes i el relat guanyador. Però bueno, que ens ha sigut com un plaer poder-vos llegir totes vosaltres, poder llegir com
els vostres desitjos escrits en paper i ens heu entretingut un munt al confinament, o sigui, que gràcies. Total. I que si les que heu participat en el concurs podeu anar saludant per aquí també, per saber si ens esteu seguint, si esteu alerta dels resultats, com esteu. I també teníem altres preguntes, no?, per fer-vos, mentre estem esperant a veure si es connecta una mica més de gent. Sí. Carlota? Sí, també havia... És que estava mirant a veure si es connectava. També volíem, o sigui, parlant una mica aquests dies, nosaltres també hem vist que a nivell de la nostra sexualitat com s'han produït alguns canvis, no?, arrel del confinament. Llavors, no sé, us volíem preguntar, si us ve de gust, anar compartint si arrel del confinament heu tingut com alguns canvis en relació a la vostra sexualitat, si us masturbeu més, si us masturbeu menys, si esteu apàtiques sexualment, si esteu escrivint més relats eròtics, si esteu tenint més fantasies sexuals, si, per exemple, teniu alguna parella sexoafectiva i esteu no confinades amb aquesta, o sí, com s'està vivint tot això, no? O sigui, com una mica a nivell de sexualitat, com esteu vivint el confinament i com us està afectant. Llavors, que això, si durant tot el live voleu anar deixant aquí comentaris, així aneu compartint entre vosaltres i també amb nosaltres, perfecte. Sí, i res, saludem també a Alba, Aina, que han dit que havien participat del concurs. Gràcies per estar aquí. Que bien. Vale. Ojalà estigueu totes les participants, perquè... I això, i ja està, sí. Mira, aquí ens diuen, escric més i em sento supersexual, primavera reclutada. Bien! A mi també m'està passant això, molt bé. Molt bé, llavors, per les que us aneu unint, estàvem fent una mica de presentació de com aniria el live, també de disculpar-nos perquè estem entre això nervioses i que no ho hem fet mai. I agraïdes també perquè hem rebut moltíssims relats que estaven super bé tots, que els hem gaudit moltíssim i que se'ns ha fet super difícil escollir-ne un de 40. O sigui que moltes gràcies igualment per participar, que creiem que la pròpia experiència d'escriure ja és super empoderadora, més enllà del concurs. Llavors, seguim. Explicar-vos una mica d'on neix el concurs, no sé si ens havíeu seguit l'any passat, però és el segon any que el fem i ens fa molta il·lusió, creiem que també el podem continuar l'any que ve i creiem que era una bona oportunitat la diada per donar veu al desig de les dones i per generar un espai on atrevir-nos a connectar amb el desig i on atrevir-nos a imaginar i escriure les nostres fantasies, que sovint vivim des del tabú, des d'un espai molt d'intimitat, que una mica és com també hem après a viure la sexualitat, no? Des d'aquesta vergonya o des d'aquest tabú. Llavors, que creiem que l'exercici d'escriure era un exercici interessant per això, no? Per connectar amb el desig i per atrevir-nos a expressar sense manies. Llavors, això, esperem seguir l'any que ve amb una tercera edició, rebre més relats, que ens agrada molt llegir-los i res, i ja sense més presentació, la idea és que us revelarem d'aquí poc els 2 relats que hem seleccionat com a finalistes i després hi haurà alguna sorpresa per dir quin ha sigut el relat guanyador. Si teniu preguntes o hi ha alguna cosa que no se sent bé o el que sigui, aneu comentant, que us anem llegint mentre una no parla, l'altra llegeix. He vist que s'està connectant més gent que ha participat, que per les que us esteu connectant ara, que us estàvem donant molt les gràcies perquè hem tingut moltes participants aquest any i que ens ha sigut superdifícil triar relats finalistes i guanyador i que igualment, que alguna ja ho dèieu, no de vosaltres per aquí, però que com que escriure ja només el propi relat és una experiència superguai, que també dona molt lloc a poder alimentar l'imaginari, de poder fomentar el propi desig i que guai que us hagi agradat també. Llavors, si us sembla, anem a fer com una lectura i a dir quin és el relat. A veure, un moment, Carlota, fem així que ens han escrit un missatge llarg, que ens diuen que nosaltres escriure col·lectivament amb la meva companya ens ha suposat una eina superguai per parlar més obertament i reflexionar a saco sobre la construcció del desig, ha sigut molt guai. Merci, Aina. Que bé, que guai, ens n'alegrem. Vale, doncs això, primer us llegirem, o sigui, us presentarem i us direm quin han sigut i us llegirem els 2 relats finalistes, i després hi ha un altre, independent, que no és cap d'aquests 2, que és el relat guanyador. Llavors, el primer, hem fet uns sobres superxulos, el primer relat finalista del concurs Santa Jordina 2020 és
La lluna tampoc s'ha volgut perdre de la sua. Vale? Que no sé si... Gràcies, Laura, per l'aplaudiment. Espero que m'estigueu aplaudint, la resta. No sé si la sua està per aquí o no. És el seu pseudònim, la sua, però, bueno, si està per aquí, moltes felicitats, i si no ja està, doncs ja li comunicarem que ha sigut finalista. Gràcies. Vale? Gràcies per escriure, perquè hem disfrutat molt amb aquest relat. I res, la idea d'ara és poder-vos-el compartir i llegir-vos-el. Vale? Llavors, per fer la lectura una mica més amena i entrar una mica més en la història, sí que us demanaríem, per això us dèiem del lloc còmode, que us podeu posar còmodes, podeu tancar els ulls i podeu com intentar entrar una mica en la història, seria genial. ¿Estáis en ello? A veure, feu-me un així, si ho esteu. Vale? Sí, más o menos, jo no he de res, mira, però bueno. Ens diuen, soc jo. Ah, sí? Vale, és que a mi se m'ha parat, el del xat. Ah, està aquí, hòstia. Vale. Perfecte. Està aquí la sua, llavors? Ans Verbel. Felicitats. Felicitats. Doncs anem a llegir el teu relat. Vinga, som-hi. Vale. Podeu tancar els ulls, sí? I deixar volar una mica la imaginació, vale? Entra per la finestra la llum de la lluna de Berlín. Fa 3 anys que no passem una nit juntis i és la primera vegada que compartim llit. No sé si ha sigut l'atzar o tot i sabíem que el llit era per nosaltres. T'he pensat i ens he imaginat molt, sobretot els dies abans del viatge. Ha passat molt de temps. Et miro i m'agrades. M'alegro d'haver convençut a la resta per venir-te a veure. Et miro i no sé llegir-te. M'ha desconcertat el teu joc de distàncies des que hem aterrat. Hauràs pensat en aquell petó de comiat de l'última vegada que ens vam veure? Es fa tard. S'han acabat ja totes les birres. Consensem entre totis l'hora de l'alarma i ens disposem a dormir, o almenys alguns. Entro al llit amb ganes de tu, fred i dubtes. Però quan entres tu sota l'edredor, de cop tot canvia. Ja no hi ha dubtes. De cop sento que tu també fa 3 anys que esperaves aquell moment. Sento el nostre desig a la nostra mirada, als nostres cossos. Ens apropem, ens acompassem a acariciar. Lent, suau, en silenci. Em sobra tota la roba que porto posada. Me la trec sense que deixis de mirar-me. No ens diem res i ens ho diem tot alhora. Sabia que em venies de gust, però no sabia que tant. Ni jo a tu. Estem molt a prop. La teva mirada m'atrapa. Em deixo portar. Se m'accelera la respiració. Cada vegada estic més mullada. Em ressegueixes les calces i se m'eriça la pell. Sento un pessigolleig humit. T'agafo la mà i deixo que sentis la meva excitació. Se m'escapa un gemec quan sento els teus dits dins meu. Hem de marxar d'aquella habitació. El terra està ocupat per matalassos i maletes i sembla impossible de sortir-ne sense despertar-les. Ho aconseguim. Ens tanquem al lavabo i és com si haguéssim passat un nou nivell de videojoc. Ens mengem la boca sense parar. És com si no poguéssim parar. És com si no hi hagués un demà. La manera en què la teva punta de la llengua busca i atrapa la meva m'excita moltíssim. M'agafes fort. Tanco els ulls i no sé ni on soc. Només sento els nostres cossos, la nostra respiració entretallada, el nostre desig salvatge. Em portes amb empenta fins la finestra. La llum de la lluna dibuixa la silueta dels nostres cossos. M'agafes fort al cul i m'asseus al rapeu. Obro les cames i els teus dits entren dins meu. Entren i surten, però no del tot. Amb molta força. M'agrada moltíssim. M'agrades moltíssim. El meu cos s'estira i s'arronsa. Els teus dits ballen a sobre del meu clítoris i és com si em donessis descàrregues elèctriques per tots els racons del meu cos. Encara portes els calçotets posats, però puc sentir la seva escalfor igualment. M'imagino quant de mullada deus estar, i jo em mullo encara més. Estic tan xopa, tan calenta, tan dilatada, que desitjo que tinguis un arnès guardat al fons d'algun calaix. T'ho pregunto, mentre et trec els calçotets. Entre els teus gestos d'excitació descobreixo un mig somriure. Torno a tenir una sensació de pessigolleig que em puja per darrere les orelles. Te'l poses.
El temps i l'espai s'han desdibuixat. Només escolto i oloro el nostre desig. Enfonso els meus dits entre els teus cabells i t'agafo fort. Amb l'altra mà m'apropo a la teva foguera. Obres les cames, et tremolen. Et miro. Vull veure l'excitació a la teva mirada quan els meus dits es perden en tu. Ara ets tu qui s'asseu al rapeu. Segueixo jugant amb el teu foc, el provo, i s'aviva encara més. L'utilitzo de lubricant per l'arnès i així sentiré la teva escalfor dins meu. M'agafes fort, em dones la volta. Poso les mans a la finestra, només toco amb la punta dels peus a terra i es dibuixa una corba impossible entre el meu cos i el teu. Et sento dins meu. No sé on acabo jo i on comences tu. Els nostres cossos despullats s'acaben de conèixer i sembla que portin tota la vida follant-se. M'agafes fort dels rínxols i exploto. Explotem. Em tremolen les cames i el cor em batega molt fort. Miro per la finestra. La lluna tampoc s'ha volgut perdre. Respiro fons. Em giro. Ens mirem, com no havíem fet fins a aquell moment. Ens fem un petó suau i se'ns escapa un mig somriure. No sabia que les nits d'hivern a Berlín podien ser tan calentes. Molt bé. Doncs aquest era el relat. A nosaltres ens ha agradat moltíssim, Sua. El títol del relat és La lluna tampoc s'ha volgut perdre, que ja ho he dit abans, però ho repeteixo. I si voleu dir valoracions, què us ha semblat per aquí? Hi ha uns aplaudiments, molt bé. Uau, guai. S'ha sentit bé i tot bé, no? Laura, tu que estaves sentint? Guai. Sí, super, super. Top, vale. Vale, si voleu també, mentre compartiu vosaltres què us ha semblat, us diem nosaltres per què l'hem valorat aquest relat i per què l'hem triat com a finalista, vale? Vale, nosaltres ens ha agradat molt, o sigui, primer valoràvem com molt que deixés enrere, que trenqués una mica amb el binarisme de gènere, no? Que és una cosa que costa molt de trobar en els relats i en la literatura en general, i ens sembla molt guai que hi hagi integrada la diversitat de gènere en aquest relat. També ens agradava moltíssim com que la part de sexe i de pràctiques sexuals eren com molt detallades i que ocupava molt espai en el relat, eren molt detallades i molt concretes, i com que això també ens agradava molt, ens sembla molt interessant que hi sigui, i que alhora ens excitava molt. I també ens ha agradat com molt i ens ha semblat com molt poètic aquesta com metàfora de la lluna, no? Com aquesta idea de la imatge de la lluna que t'està mirant com alguna cosa o algú que t'està mirant en una ciutat tan gran com Berlín, no? Mentre tu estàs fent sexe en un lavabo. Llavors ens ha com semblat superinteressant. I a mi a nivell personal el tema del lavabo m'encanta, m'ha semblat molt guai. I el tema d'introduir l'arnès també m'ha agradat moltíssim. I llavors que, no ho sé, a nosaltres ens va agradar molt des del principi que el vam llegir, ens va semblar molt excitant i el vam disfrutar molt. Així que moltes gràcies, Sua. Sí, merci. Vale. Doncs ara us diem el segon relat finalista que hem seleccionat. Repetim per les que heu anat entrant tard, que ens ha costat moltíssim seleccionar i que n'hi ha molts que ens han agradat molt, però que al final havíem de triar alguna cosa. I llavors, el segon relat finalista del concurs de Santa Jordina 2020 és... El ritual de sempre de suc de mango. Bien! No sé si està per aquí suc de mango, que saludi. Suc de mango, estàs presente? I, si us sembla bé, ara el llegirem. I el mateix que deia la Carlota abans, si teniu ganes de tancar els ulls, deixar volar la imaginació, que a vegades mirant-se'ns amb el cap, llavors una bona manera de connectar i de cadascú fer-se el relat seu és tancar els ulls, vale? Començo. Algun comentari? Visca suc de mango, felicitats. I hi ha com molta gent que està entrant, que repetim, anem a fer la lectura del segon relat finalista, vale? El primer ja l'hem fet. Hem llegit un relat eròtic que havia quedat finalista, ara llegirem el segon i després ja anirem a llegir el guanyador. Perfecte. I el segon relat finalista que hem seleccionat es diu El ritual de sempre. Feia setmanes que no ens vèiem. De fet, l'últim dia que ens vam veure, tot i acomiadar-te amb un dels teus petons humits i inesperats, vas dir-me que no volies que dormíssim juntes. Fora eufemismes, vas dir-me que deixéssim de follar.
Encara m'empasso repetidament a cullerades aquelles paraules, com un pastís embafant que no pots deixar de menjar. Abans, però, quan ens hem trobat de casualitat, t'he vist diferent, mirant-me com una fera que observa minuciosament la seva presa. Sentia com em despullaves amb la mirada. Jo, amb les paraules entropassant-se a la meva boca i tu dient-me d'anar a fer una birra. I he accedit amb nul·la capacitat de decisió, deixant-me endur com la bossa de plàstic que es creu que balla amb el vent. I aquí ens trobem, fent el ritual de sempre. Si algú m'hagués dit, al llevar-me, que al vespre estaria aquí amb tu, potser m'hagués posat unes altres calces i no l'última opció del calaix mentre la resta estan rentant-se. Els gots buits de cervesa acumulats sobre la taula i els meus dits jugant amb els anells de les teves mans confirmen l'errat destí de cap on ens encaminem. Jo, desitjant els teus llavis i tu sense deixar de moure'ls. No has callat fins que no t'has apropat a la meva orella i m'has proposat de pujar a casa meva. Sense excuses de que era tard i ja no hi havia ferrocarrils. La teva llengua darrere la meva orella i el meu entrecuix començant a suar. Quina debilitat, la meva. I ara, el teu mugró a la meva boca. Les meves mans follant-te i tu assaborint el meu clítoris com si fos un frigopié que se't desfà dits avall. Les hores passant. Els nostres cossos assedegats l'un de l'altre amollant-se. Tu regalimant sobre la meva cuixa. La suor regalimant per la meva esquena. Tu llepant-me els dits, mentre el meu cony et llepa els teus. Ara mateix hi ha tanta xafogó entre tu i jo que sembla que estiguem en una sauna de vapor. Em preguntes què em ve de gust. Tinc clar que vull llepar-te sense donar-li espai a la vergonya. Que utilitzis el meu cos per donar-te plaer com vulguis. Que et masturbis mirant. Gemegues. Vull masturbar-me mentre condenses l'alè al meu clatell i m'agafes les natges amb força. Gemego. Follem com no ho havíem fet fins ara, deixades anar, com dues gosses en zel. Jugues amb la meva pell com si fos una extensió de tu, te la poses per on vols i t'hi refregues com et ve de gust. Jo em deixo endur i encaixo el meu cony a qualsevol part de tu. Et mous com un vibrador insaciable sense parar de gemegar. Em corro sobre teu com si la meva uretra fos l'aixeta de la dutxa. Em demanes que hi torni, com qui vol tornar a pujar l'estampida encara amb el cor a la boca. T'obeeixo i m'inclino per menjar-te el cony menstruant tal lleona que llepa una ferida, fins que brolles com la fontana di Trevi a la meva boca. Tremoles entre les meves galtes pintades de vermell com si fossin un quadre d'en Pollock. M'aixugo els llavis i et beso. Hores més tard t'acomiado a la porta amb la certesa de que trigaré temps a fotre un polvo com aquest, i de que ja no ens tornarem a veure per tenir sexe, com dius tu. Replenc la cullera per ingerir obsessivament els records agredolços que has deixat al meu llit. Esperem que us hagi agradat aquest relat de suc de mango, que es diu El ritual de sempre. Sí que està per aquí, la suc de mango. Suc de mango, us ha que semblat? estàs per aquí. Moltes felicitats. Felicitats per aquest relat finalista i que nosaltres havíem seleccionat perquè creiem que estava superben escrit, que també era molt, molt directe, tant amb els sentiments com amb el relat de les escenes sexuals, i que com a coses interessants que creiem que introduïa era el tema de la normalització de tenir relacions sexuals amb la regla i l'ejaculació, no? Que són dos temes que sovint són tabú o que trobem com incòmodes en les relacions sexuals i en canvi en aquest és com una exaltació d'això i llavors creiem que era com molt interessant anomenar-ho i fer-ho visible. Així que moltes gràcies. Suc de mango. Ens agrada molt perquè diuen increïble. Sí. Uau! Que bé. Pues vais a flipar, nen. Aún queda uno. Molt bé. Molt bé, doncs llegits els relats finalistes. Ara la idea és llegir el relat final per les que us heu connectat, perquè també he vist que anava com entrant gent una mica, bueno, ja deveu estar pillant de què va el rotllo, però estem llegint els dos relats finalistes que acabem de llegir del concurs i ara llegirem el relat guanyador del concurs de Santa Jordina 2020, ¿vale? I per fer-ho hem volgut convidar una persona molt especial per nosaltres, que és la Jordina, ¿vale? Que serà qui llegirà aquest relat, que ha sigut també membre del jurat d'aquest concurs 2020 de Mandràgora de relats eròtics, i que la Jordina, per les que no la conegueu, és periodista perquè és una superaficionada i
i enamorada de literatura, i va formar part de Mandràgores durant un any i pico. Vam compartir projecte amb elles i va ser una època molt guai, i sobretot es dedicava a portar més part comunicativa i així, i per això érem molt millors a l'Instagram i aquestes coses que ara ens estan costant molt més. I res, i se'ns fa com molta il·lusió que ell hagi participat en aquest procés i també poder-la convidar avui a estar aquí, i més perquè avui és el seu sant, que tot i que no som religioses, doncs els únics sants que celebrem són els de Jordi i Jordines, i llavors també felicitar-la. Llavors, perquè pugui entrar ella, jo hauré de marxar, perquè estic des d'un altre Instagram, llavors jo marxaré i entrarà la Jordina i després ja torno. Fins ara, Carlota. Adéu. Adéu. A veure... I ara, Jordina, hauries de fer la petició d'entrar i jo t'he d'acceptar. Molt guai escoltar-vos, merci, Mare de Déu Senyor. Hola, Jordina. A veure, tinc la petició, sí. Ja t'estic afegint. Jordina? Hola, perdoneu. Ara. Mira-la. Que bona. Què tal? Què tal, com esteu? Bé, com portes el dia, com portes el confinament? Ai, mira, veig molta gent coneguda que està aquí connectada. Tens auriculars, Jordina? Sí. Els poso ara mateix. És que estava escoltant molt atentament. Què tal? Molt bé. Què tal, tu? Sí? Ens vols explicar una mica com estàs visquent tu també el confinament? Què tal aquesta època? Ai, clar, és que a veure, jo justament acabo de venir de la radioteràpia, corrents. Avui tothom a l'oncològic estava al corrent que era Sant Jordi. Aquí al País Basc també se celebra avui el Dia del Llibre i avui és una mica diferent perquè no es fan parades, però vull dir, ni que no sigui una festivitat com la nostra, en què tota la gent està al carrer, sí que d'alguna manera també és un dia important per la cultura en la llengua basca i doncs la gent també fa una mica d'aproximació al que és la nostra diada. I no res, mireu, també tinc 3 rosetes d'aquí al Caserio on vivim. Que guai. D'aquí tenim molt bona floreta. La sort de viure en Caserio és que ni que no es venguin flors, doncs aquí sempre n'hi ha alguna. I també en honor a les flors, d'avui m'estic bevent una cervesa fent aquest vermutet que es diu L'Orea i que és d'una cooperativa doncs, que al capdavant hi ha una dona també, que és l'Alba Doneu, que també és una catalana que viu al País Basc, i em fa molta il·lusió perquè a part de que L'Orea vol dir flor, doncs també és un projecte que tira endavant una dona i és una cervesa artesana amb tot productes quilòmetre zero i mira, també em feia il·lusió d'aquesta manera. Genial, guapa. Doncs la Carlota t'ha presentat una mica i la idea, com ja hem dit, és que la Jordina revelarà la guanyadora del concurs i ens llegirà el relat. Doncs sí. Aquí tenim el sobret, un sobret lila, com el color de Mandràgores, tot molt corporatiu. I la guanyadora o guanyador del relat del segon concurs de Santa Jordina, en aquest cas l'edició del 2020, és per Manual il·legal del desig, amb el pseudònim de Flames a la fosca. Suposo que ara es deu al revés, oi? Però, en tot cas, si Flames a la fosca estàs per aquí, vols comentar, vols escriure'ns alguna cosa, nosaltres estarem encantades. I hauríem de dir que hi ha hagut consens a l'hora d'escollir aquest relat. És un relat que primer ens agradaria llegir-vos per veure si esteu d'acord amb la nostra tria i a continuació, si et sembla, Laura, també podem comentar, no? Com heu fet amb la resta. Sí. I també esperem que si Flames a la fosca està per aquí i ens vol enviar algun missatget, doncs també l'inclourem en els comentaris. Sí, moltes felicitats. Us sembla que llegeixi? Vinga. Tinc l'ordinador aquí a la vora. Manual il·legal del desig. Directrius ràpides, contrasenyes, ningú té nom, totes som el mateix, aquí ningú es queda sola. Fem parelles, tu vas amb mi i jo vaig amb tu. I malgrat només veure't els ulls infinits i el reble negre que se t'escapa entre el passamuntanyes, em pitges fort la mà quan és un moment important i sentim la poli. Ens amaguem. Malgrat les militàncies, en la fosca d'una acció victoriosa, les nostres boques s'acosten massa per un instant.
Em busques la mirada, em ressegueixes els llavis amb la punta dels dits, se'm talla l'aire. Absorta, t'impregno els dits de saliva i els llepo mirant-te fixament. No sabem com ha començat, però tenim clar que aquí ni la brimo ens atura. M'escampes el desig pel coll mentre jo t'acaricio les cames i t'agafo el cul fins dur-te'n damunt. Et trec la samarreta i em fonc entre els teus pits. I el paradís cada vegada em sembla més a prop. Et mossego els mugrons, giscles, i després te'ls llepo molt suaument. Tu acaricies el meu sexe, insistent. Em sé la vagina engrandida i te l'ofereixo. Em masturbes tant que ja no puc tancar la boca. Una trucada. El mòbil en vibració. Acció acabada. Poso l'aparell enmig dels nostres conys, suats i oberts com coves, i riem desenfrenadament, i mirem al cel, per si és que en queda. És blau, i es mou el galop dels nostres gemecs. M'estires, em contemples despullada, els meus pits s'allarguen i passes la llengua pel canal obert. El ventre me'l repasses a mossegades. 1, 2, 3. M'obres les cames en sec, el plaer em mareja, em llepes delicadament la vagina, noto la rugositat dels llavis i m'humiteges totes les cavitats. T'esgarrapo l'esquena en notar la viscositat de la teva llengua ferotge i calenta damunt del meu sexe viu. I bufa suau. Gela la lava, sacseges la teva llengua de dalt a baix pel meu clítoris. A poc em penetres la vagina. I després, l'anus. Foc al foc. I gemego. Ens mengem els morros desenfrenades, agafant-nos fort les carns com si volguéssim anar més endins. Ens fonem. El cor em surt per la gola, i a la gola hi tinc la teva llengua. Brames com un animal satànic i el sexe amb tu em sembla més potent que qualsevol droga. L'embriagada és descomunal. Em dic que puc morir ara. No sé si et beso la boca o et beso el sexe. Un soroll. Ens aturem. Silenci. Ens abracem dolces i ens masturbem juntes, les nostres mans, el nostre anhel, la ràbia desenfrenada contra aquesta societat. Ens escampem el flux per l'esquena, pel cul. Em llepes l'orella i em dius que et correràs. I jo, perduda en l'oasi de la teva presència, exploto de plaer damunt dels teus dits i del teu caos. Ens mirem, acostem les nostres boques a poc. El teu alè i el meu es confonen. Contemplo el líquid enganxós a contrallum. Després me l'acosto i l'inspiro fort. M'han ensenyat a odiar l'amo, a cridar fort, a ser guspira i black bloc. Però per la passió no m'han entrenat pas, ni formacions internes ni manuals polítics. Aquell dia vam alliberar el bloc de la Sareb. També una part de tu i de mi. Molt bé. Que guai. És que és un text brutal. No sé si ens han deixat algun comentari, si sabem qui hi ha darrere de Flames de Foc. Flames de la Fosca, perdó. Ha saludat, crec que té el mateix nom a Instagram, que es diu Flames de la Fosca. Sí? I ha saludat que està per aquí molt contenta, em sembla, d'haver guanyat. Doncs molt bé, perquè realment aquest text va generar consens, tot i que realment la qualitat de la resta de textos ens han fet gaudir. Sobretot el que destacaven tant la Carlota com la Laura, que és increïble que només el segon any ja hi hagi hagut aquest increment de textos que han escrit persones amateurs, persones com nosaltres, que escrivim simplement per plaer. I a més fent-ho així, amb literatura eròtica, trencant amb la norma, vull dir que això, esperança. Sí. I no sé, què comentem? Una mica el text, Laura, o què? Sí. Bé, el relat guanyador dic que es publicarà a les xarxes socials de Mandràgores, oi? Serà publicat perquè totes les persones el puguin llegir i crec, si no m'equivoco, que també se li enviarà un exemplar de Desig d'Escuma Viva, que és aquest recull de relats eròtics il·lustrats que ja va fer Mandràgores i que el rebrà a casa seva, no? Suposo? Bé, ja ens ficarem en contacte amb ella perquè ens doni l'adreça i enviar-li quan s'acabi tot això, perquè de moment no fem enviaments, però quan s'acabi tot això rebrà el llibre. Molt bé. Doncs simplement no sé què us ha semblat aquest relat, si les persones que ens esteu seguint també voleu comentar. Han dit molt ben escrit, han dit, demanen aquí Desig d'Escuma Viva 2, que bé, espero poder veure. I brutal. Sí, a nosaltres també ens va agradar molt per tot el que deia la Jordina, perquè parlava també explícitament del sexe, perquè al final, com molts dels escrits que hem rebut, ens excitava, que és el que també valoràvem. I
I això, què més? Què més podem dir, Jordina? Bueno, jo bàsicament també havíem destacat el tema de que sortia de la casa, no? Vull dir, l'escena representa que passa, s'entén com en una mena de carrer o, si més no, no s'acaba de definir tampoc, jo m'havia imaginat personalment fer el carrer, potser és en un altre espai, però en si se situa la sexualitat en un altre marc, que no és el de la casa, i aquest d'ocupar espais doncs, també em sembla que és una cosa original i que està molt bé. Transmet, arriba, posa en situació, té un ritme intern al text que va combinant paraules, els elements naturals, no? Passem del foc al gel i tot això doncs, també ens porta un ritme que ens fa situar molt en l'acció i per tant ens arribava molt i és en si tot una escena de sexe que arriba en tot moment. I sobretot a mi també m'agrada molt destacar el tema de que, a part de trencar amb la norma, mostra un desig que és tant salvatge com curós, no? Vull dir, hi ha tota la cura, hi ha tota la passió, hi ha tota la tendresa i a la vegada hi ha tota aquesta part més animal, més salvatge, que està molt bé que en literatura doncs, eròtica feminista puguin combinar no? com aquestes dos vessants, que és la tendresa, sense violència, no? I a la vegada aquest punt apassionat, aquest punt calent, aquest punt de foc. I per tant això doncs, també trobo que era un element a destacar. Sí, i també com que valoràvem això, no? Com el que deies de la part de crear com aquest context, com la prèvia, no? Que també tenen els relats eròtics, de crear una escena en què tu ja puguis anar imaginant el que va passar, però alhora dedicar-li prou espai a l'escena de sexe, no? Com que moltes vegades acabem reduint a les últimes 3 línies que ha passat així per sobre i ens costa potser atrevir-nos a descriure-la, a descriure pràctiques, a descriure desitjos, i com que en aquesta li donava prou espai d'explicar tota aquesta escena llarga de sexe com, no sé, com amb prou espai com per gaudir-lo i connectar-lo. I a part, això que vull dir que a part de la pràctica hi ha totes les sensacions que se'n deriven, no? Totes les sensacions compartides i sí, això de fet jo crec que és un dels elements que més fa transmetre, que això no vol dir que els altres relats que no tinguin com aquest esquema no estiguin bé, en cap cas, simplement que nosaltres doncs, a l'hora de valorar-ho simplement doncs, hem apostat com per això, però vull dir que sense de menys tenir cap altre relats. I també com l'element aquest del cul, no? Que també ens ha aparegut a diversos relats que ens han arribat, que ens han agradat molt, el fet d'introduir el cul, que també és com un terreny de tabús. Sí, i l'anus també apareix. Exacte, l'anus i el cul. En aquest... Sí, de fet també és que hi apareix l'esquena, hi apareix el coll, hi apareixen les orelles, vull dir, jo crec que també és un text en què això els tallers de mandràgores de fet també es treballa, oi? Vull dir, tot es dibuixa el cos, no? I hi ha un exercici en què s'intenten dibuixar totes les zones erògenes i de vegades estem limitats per la cultura, sobretot audiovisual, que tenim del sexe i per la cultura que impera al nostre voltant, però vull dir, tot el cos és un territori de plaer i per tant en aquest relat d'alguna manera també s'apodera d'això i ho fa explícit i per tant doncs també era un altre dels elements a tenir en compte. I no ho sé, jo ara, per exemple, també us diria que en el procés en què jo estic, que és el d'estar superant encara un càncer de mama en el que la sexualitat és un terreny que no importa a ningú quan tens un càncer, vull dir, ni els metges, ni ningú es preocupa per la teva sexualitat perquè el que importa és que et curis. En part hi estic d'acord, però d'altra banda també sabem que el plaer de les dones anys menys té. I he de dir que jo ara que estic vivint com una situació complicada en aquest sentit personalment, arran del tema del càncer, el fet d'haver pogut llegir tots aquests relats, actualment, també penso que és una altra forma d'acostar-se a la sexualitat ni que el teu cos potser no estigui a punt i que potser com jo hi ha moltes altres persones que es troben en situacions diferents que la meva, però pel que sigui el seu cos en aquest moment tampoc et pot estar responent i en canvi a través de la literatura eròtica no? És una eina que tenim a l'abast i que ens permet explotar al màxim el cervell, que al final no deixa de ser el gran òrgan no? Que tenim al nostre cos i que ens permet excitar-nos, evadir-nos, tal com ens passa amb qualsevol altra lectura, doncs també amb la literatura eròtica. I en això també ho volia posar en valor, perquè vull dir que no només és per persones que acompanyin amb el cos, sinó que simplement sense acompanyar el cos, simplement l'excitació mental ja és un plaer molt important. 100%. Jo crec que tant de llegir-los com de fer l'exercici d'escriure, no? Que això també ho treballem en els tallers de poder atrevir-nos a escriure i com a procés també d'excitació, de connectar amb el nostre desig, amb el nostre plaer més enllà del cos, no? Com que això ens pot connectar amb el cos, però també ens pot connectar amb el que deies de la sexualitat. I tant, i també com el punt de sortir d'aquelles pràctiques potser més automàtiques que podem tenir assimilades que ens aporten plaer. Vull dir, qui sap si deixant-te portar per escriure, de sobte te n'adones que fas una frase que et connecta amb no sé quina part del teu cos, que d'alguna manera
hi ha una part del teu cervell que t'està dient que és una part erògena, però potser com a tal no t'has atrevit mai o no li has donat mai una importància destacada. Llavors, qui sap què es pot acabar descobrint a través de l'escriptura. Per tant, que sí, que animar tothom a continuar escrivint. I... Ai, mira, estic veient aquí un missatge que em fa il·lusió, de la Dolors. És xulo, això, del directe? No, et desenvolupes molt bé en el directe, Jordina. Doncs gràcies per participar a vosaltres i per estar-hi sempre. Moltes gràcies. A vosaltres, ha sigut un plaer enorme. A veure com continua aquest directe, em mantindré aquí connectada, d'acord? Perfecte, fins ara. Enhorabona a totes les participants. Adéu. Gràcies, Jordina. Vale. I ara, mentre reconnectem amb la Sònia, diu que la Jordina té molta soltura. Reconnectem amb la Carlota. Carlota, estàs per aquí? A veure... Bueno, sí, mentrestant esperem a la Carlota. Bueno, gràcies per tots els comentaris. Podeu seguir comentant. Ah, mira, ara ja la tinc aquí. Perfecte. Bueno, esperem que estigueu gaudint del live. Hola. Des de fora. Hola? Em sents? Jo una mica tallada, ara. Ara bé. Vale. Bueno, ara com si estigués una mica pixelada, no sé si és connexió o què és, però... Bueno, deu ser el procés. Benvinguda un altre cop al nostre live. Gràcies. He estat seguint des de l'oscuritat. Escolteu, com que crec que això té uns 60 minuts o així, o alguna cosa així, si algú ens ho pot confirmar, ho dic perquè potser anem una mica... O sigui que... Vale, li fotem una mica de canya. Algú ens pot confirmar... Sí, si algú ens pot confirmar mentre li fotem canya si és una hora, genial. Vale, i passem ja a l'última sorpresa. Sí. Llavors, digues, Laura. Sí. Començo jo? Sí. Vale. Sí, abans de regalar-vos ja l'última sorpresa, presentar-vos el llibre, que ja l'hem anomenat perquè ha sigut el premi del concurs, que és Desitges com a viva, que és un recull que vam publicar el novembre passat i que vam anomenar Desitges com a viva, una mica en honor a Maria Mercè Marçal, que és un vers que apareix en el seu poema Solstici, que és un poema que parla sobre una relació sexual entre dues dones, i és un recull que vam voler fer per recollir això, desitjos, plaers i fantasies en forma de relats eròtics i també en forma d'il·lustracions. Cada relat són 8 relats eròtics acompanyats d'una il·lustració que està inspirada en el contingut del relat, de diferents il·lustradores i diferents autores de relats, que això que el vam fer una mica amb la idea de visibilitzar aquest desig de les dones que està silenciat i com una eina també per atrevir-nos a connectar amb el nostre desig, a escriure, a veure que no cal ser, també amb el concurs, no cal ser grans escriptores per atrevir-nos a parlar sobre el nostre desig i sobre les nostres fantasies i que teníem ganes com de recollir-ho perquè arribés a tothom que volgués i també com una experiència que ens enduíem dels nostres tallers d'autoconeixement, que fem aquest exercici d'escriptura creativa eròtica i que ens n'adonàvem entre totes les que anàvem participant en els tallers que faltava, no? Materials i relats des d'una perspectiva feminista que parlessin del nostre desig, no? En primera persona. I això, que si el voleu aconseguir perquè no el teniu encara o no heu guanyat el concurs, el podeu trobar... Toma ja! El podeu trobar a diferents llibreries, que ja les teniu penjades a les nostres xarxes, però us les diem, que a Barcelona és a la Ciutat Invisible i a la Reposa, de Poble Sec, a Mataró està a Buc de Llibres, a Girona està a la llibreria 22, a Tarragona està a la Capona, a Reus està a la botiga Batabat, a València està a la repartidora i a Palma està a Drac Màgic. I a part, nosaltres anem fent enviaments, que ens podeu escriure per correu a infomandràgores@gmail.com i ens podeu fer comandes i us els enviem. I això, llavors, com per acabar una mica amb el live, teníem ganes de donar veu també en aquest recull i de convidar algú especial. Llavors, també pel que heu anat comentant una mica, que estàveu veient a l'hora pixelada, però ara la veieu bé,
crec. Vale. Que sí. Vale, Laura, tenies algun problema de connexió, però si torna a passar t'aviso. I llavors, que també anàveu dient aquí com que algunes anàveu compartint que també escriure us ha ajudat com a poder desbloquejar una mica la part sexual durant el confinament i llegir també els relats i tot, llavors que és molt guai, que gràcies i que ens alegrem molt que hagi passat això. I res, que seguim, i amb el que deia la Laura, no? Que ara també per poder donar una mica de veu a aquest llibre i volíem convidar a una de les persones que també ha sigut jurat en aquest concurs del 2020, que és la Sònia, que també ha participat fent un relat eròtic que ens llegirà ara pel llibre de d'Escuma Viva i que també, juntament amb unes companyes de Mallorca, té un blog d'escriptura que es diu Descambuix, que us animem molt a visitar perquè té uns textos superxulos que van compartint i que res, que llavors ara jo torno a marxar, vale? I tornarà a entrar la Sònia. És molt dinàmic, això és perquè no us avorriu. Llavors, marxo, entra la Sònia i després ja tornaré, vale? Espero que la gaudiu molt perquè això, és molt guai el relat que us llegirà. Un petonet. Gràcies. Fins ara, Carlota. Adéu. Vale. I ara esperem a la Sònia i acabarem amb aquesta relectura del relat de Desig d'Escuma Viva que va fer i ens acomiadem de vosaltres. Sònia, quan vulguis, aquí t'espero. Com esteu? Esteu bé? Se us està fent llarg? Vale, ja entrem, viu. Vale. Hola, Sònia. Què tal? Com esteu? Bé, i tu, com ho portes? Sí, super. Bé, Com ho estic un poc portes? nerviosa, la veritat. Què tal el confinament? Doncs bé, ara realment estic fent feina, o sigui que estic un poc... Però bueno, no passa res. Tens la... Ui, ara no seguint-nos, et sent, Laura. Vale. La Carlota ens estava seguint. Em sents? Ara sí. Vale. Dic, la Carlota t'ha presentat, que suposo que ens estava seguint, i hem explicat que ara llegiries el teu relat que vas fer per la publicació de Desig d'Escuma Viva. Així que quan vulguis, tu mateix. Sí. Bé, això, primer us volia dir que moltes gràcies per convidar-me, que me sent super afalagada perquè m'heu convidat, i també moltes gràcies per comptar amb jo per participar en el recull en el seu moment, que va ser super guai escriure, perquè a més jo vaig pensar com una experiència molt personal i molt íntima, ara us ho llegiré, la gent que no l'hagueu llegit, i també també gràcies per haver-me demanat que formàs part del jurat, que ha estat brutal, perquè a mi també abans de... comentàveu que el fet d'escriure va molt bé i que una persona ha comentat que li va anar molt bé per desbloquejar el tema sexual i tal durant el confinament, i dir que a mi llegir-los, tots els textos que heu fet, també m'ha servit per això i ha estat super guai. I bueno, Que ja guai. està, només això. Que bé. Vale? I ara em fa molta vergonya, estic un poc tremolosa, però us vaig a llegir els texts, vale? Vale, guapa. A veure. Doncs vinga, No podeu tinc tancar molt els ulls, si voleu. Vale. No sé si se m'ho molt bé, però bueno. Sí. Vale. El títol és Em passa des que tenc memòria. Em passa des que tenc memòria. Cada vegada que un llibre m'arriba a les mans. Devoro les pàgines i a poc m'envaeix aquell pessigolleig i les mans frissen per deixar caure el llibre allà on sigui, per substituir el tacte del paper pel de la pell, pel tacte llefiscós dels fluids. Començo amb un botó de la camia. El primer, per cercar els pits que travessen la tela, ansiosos de veure la llum tènue de la làmpada de peu. La pell s'erissa i amb la textura suau i rugosa del tors comencen les fiblades al clítoris. Els dits enfilen les costelles, que apareixen a cada respiració, profunda, com el desig que habita cada cèl·lula. M'entretenc al ventre, aquell lloc tantes vegades ignorat, per reconciliar-me amb cada centímetre de dermis, de greix, amb cada gota de suor. Cerca en silenci la calor dels engonals, per jugar amb el pèl que va morir les cuixes. Entre les calces humides s'erigeix el clítoris, bategant, que espera impacient el seu torn. Una mà l'acaricia per baix, des d'aquella petita obertura. Un gemet romp el silenci. L'altra mà desembotona els calçons i m'atrec calçons i calces d'una vegada. També vola la camia. Col·loco un coixí entre les cames i trobo el plaer en moviments de maluc, primer suaus, ara intensos i un altre pic suaus.
Les carícies corren, cerquen els plecs de les articulacions, la forma arrodonida de les natges, el pelet que guaita al voltant de l'anus. Trec el coixí per gaudir de la pell contra la pell, amb una mà davant i l'altra darrere. Les carícies troben els llavis banyats als voltants del clítoris, al principi de la vagina, la flexibilitat de l'anus, la calidesa de l'interior del forat del cul. I van i tornen d'un lloc a un altre, convidades a quedar-s'hi per sempre. El temps s'atura al sofà de la sala. Miro una estona l'ombra que projecta el meu cos a la paret de davant. Imagino que algú més també l'observa, d'amagat, des de l'habitació contigua, i es masturba pensant en l'origen d'aquell reflex informe. La idea provoca un sisme. Amb el palmell de la mà faig pressió entre les cames. Els gemecs no em deixen sentir els pensaments. Tot el cos s'abandona a l'incessant frec-a-frec, fins que inevitablement me desfaig entre espasmes descontrolats, entre riallades indòmites. El silenci conquereix l'espai, com la calma després de la tempesta. Es relaxen els malucs, els braços, després d'un plaer que encara no ha acabat. Vaig recuperant l'alè. Gairebé s'ha convertit en un ritual. Escollir el lloc més còmode de la casa per llegir. M'encanta, encara que els llibres sense acabar s'apilin a la tauleta del menjador. Bé, que bonic. Moltes gràcies, guapa. A voltes hi trobo que és com a molt oportú avui, no? Aquest de llibres. Total. Molt, molt guai. I el que dèiem també abans, no? Que situa el cul i l'anus com una part més del cos, no? Que a vegades és super tabú. És super bonic, guapa. Moltes gràcies. I aquesta és la il·lustració que l'acompanyava. Ai, sí. Per les que no l'hagueu vist. Moltes gràcies, guapa, per formar part del jurat, per participar al llibre. I això, el que dèiem abans, que si teniu ganes, visiteu tant les xarxes com el seu blog, que es diu Descambuix, que és superbonic. Moltes gràcies. I ara aprofito per fer un poc de propaganda de Descambuix, ja que ho has dit. Vinga. I és que és un blog que tenim unes amigues, així és una cosa molt personal i molt informal. I se diu descambuix.wordpress.com, també tenim Instagram. I ara estan fent una història que és de textos des del confinament. Hi ha diferents persones que són convidades, que estan escrivint, i a part de nosaltres fem uns textos els diumenges, així com et surt, doncs a part els dimarts i els dijous també estan penjant aquests textos. I si vos fa ganes també poden servir per no sé, per desconnectar un poc d'aquest confinament. Gràcies, guapa. Adéu, guapis. Que vagi molt bé. Una abraçada molt forta i moltes gràcies. A tu. Igualment. Adéu. Vale, doncs a totes les que encara esteu aquí i heu aguantat tot el live, esperem un moment que entri de nou la Carlota i us diem algunes informacions i us deixem que aneu a fer el dinar, que dineu, que feu el vermut. Carlota, estàs per aquí? Genial. Vale. Mira, pones molt tan xulo, marxes... Hola! Dir-vos que publicarem el debat guanyador a les nostres xarxes avui, però que a part també tenim alguna sorpresa de cara al diumenge, que és el dia de la visibilitat lèsbica, en relació als relats eròtics. Que estigueu atentes a les nostres xarxes per diumenge, que tenim una sorpresa molt guai. No sé, no em sentiu a mi? No molt bé, Lauri. Doncs estic aquí al costat del wifi. Fica sin els datos. Vale. Sí? Sí? Vale. Vale. Vale, això, estava fent publi una mica del diumenge, que publicarem una sorpresa. I res, per acabar, coses que havíem de dir, Carlota? Vale. Hola de nou. Vale, coses que havíem de dir. Bueno, o sigui, no, convidar-vos a totes que Mandràgores, per les que no ens conegueu, que suposo que ja ens coneixeu perquè ens seguiu a l'Instagram, però com que som un projecte que vam néixer fa uns anys ja i que treballem en temes de sexualitat en perspectiva feminista, sobretot amb dones, joves, adolescents, ara també amb educadores així i professionals, llavors que podeu visitar les nostres xarxes sempre que vulgueu, també a nivell de fem tallers, oferim tallers, que totes les que no heu fet el taller d'autoconeixement del cos i la sexualitat, si us voleu animar a fer-lo, nosaltres encantades, i que també a les nostres xarxes, a part de trobar-hi tallers, hi podeu trobar material que anem penjant, de campanyes que fem, així com amb contingut,
que també us pot interessar, potser llavors que us animem a visitar-lo. Que moltes gràcies per ser aquí avui també compartint aquest espai amb nosaltres, que sabem que això, bueno, vull dir que no sé si heu estat durant tot el live o no, però bueno, és igual que el que hagueu pogut veure, espero que ho hagueu gaudit. I no ho sé, i també, el del virus popular ho has dit, Laura? No, res, dir-vos això, que el diumenge, no, demà penjaran una entrevista que ens van fer al Virus Popular, que és un projecte que ha nascut arrel del confinament, que donen veu a diferents experiències de cultura popular o projectes diversos, que ens van entrevistar allà i sortirà demà. I també dir-vos que el diumenge estarem a les 7 de la tarda, estarem també en un debat al voltant de com ens afecta la cultura a les relacions, que organitza la cantautora aranesa Lidé Sans i també amb la Gemma Polo de Roba Estesa, que esteu convidades també a venir. I res, que moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies a totes les que heu participat en el concurs i ens veiem l'any que ve en la tercera edició. Sí, i que això és molt divertit en realitat, d'anar-vos veient. Jo també, clar, que ho he pogut experimentar des de fora i des de dins. És molt divertit i que moltes gràcies a totes les que sempre ens feu suport i esteu allà, que moltes esteu per aquí. I també gràcies a les que, a alguna membre del jurat que no hem nombrat però que també ens ha ajudat a triar la Laura. Relat i que res, això, que sí que ens veiem el 2021 amb el següent concurs de relats, que esperem que participeu moltes més.